els verdaders líders hauran d'estar disposats a sacrificar-ho tot per la llibertat del seu poble. Senyor Bossà, pensa que avui està actuant a favor de la llibertat del seu poble? Pensa que aquesta llei dona més llibertat en el poble de les Illes Balears? Pensa que aquesta llei dona llibertat en els professors, professores, alumnes, pares, conjunt de ciutadans d'aquesta comunitat per expressar el que pensen? Jo entenc que no. Jo entenc que aquest Parlament hauria de regular i hauria de legislar a favor de la llibertat, no a favor de la censura. Lluita pel que estimes. Lluita per Mallorca. Lluita per la nostra cultura. Lluita per la nostra cultura. Lluita per Mallorca. Lluita per Mallorca. Lluita per la teva gent. Planta cara. Planta cara. El pi planta cara. Quantes de vegades han dit si realment els ciutadans volen això de nosaltres? Se pensen que els ciutadans, quan veuen aquest debat o veuen el que estan legislant, entenen que se preocupen pels seus problemes? Que per aquelles persones que avui a les 8 de l'hora baixa baixaran les barreres de la seva empresa i demà ja no l'obriran, entenen que aquest Parlament fa una feina útil per la seva llibertat? Sancho, hazme una ley. Lluita per la llibertat. Amb un sol pas i l'únic rumb possible és endavant. Hey, avui el món és teu, la vida no s'espera. Pren impuls i sent que avui el món és teu, no miris mai enrere, cavalquem el temps. Dues
iniciatives, dues obres que hagi fet el Consell en aquesta legislatura, l'administració. No, dic dues coses que hagi fetes, dues obres, dues iniciatives, però no els saps, perquè no han fet res. Jo seguiré lluitant pel que estic. Jo seguiré lluitant pel que estim. Jo seguiré lluitant pel que estim. Lluitant per Mallorca.